Two new candidate members were welcomed into IFA, Més per Menorca and Unión Val d'Oten. Ningú sembra gra per recollir palla, i avui, Més per Menorca, recollirà una bona collita. Recollirà la feina de molts mesos, moltes setmanes intenses per aconseguir un dia històric com és el d'avui, el de que l'Assemblea General d'ALE accepti la candidatura de Més per Menorca en aquesta aliança. Per nosaltres és una gran satisfacció poder formar part d'aquesta família europea i d'aquesta manera poder donar a conèixer el projecte i el missatge de Més per Menorca. Una petita illa enmig del Mediterrani, però amb uns valors de sobirania, republicanisme i ecologisme que, evidentment, volem fer expansius a la resta de territoris i volem donar a conèixer a la resta de participants. Menorca ja és avui el partit que marca l'agenda política de l'illa. Som una força ja d'esdevinguda central, pivota l'actualitat política entorn a les propostes que fa Més per Menorca. Però sabem una cosa molt clara, i és que no tot es decideix a Menorca. Voldrien tenir més capacitat de decisió, voldrien tenir més autogovern i decidir des de Menorca i per als menorquins i menorquines tot allò que és important per nosaltres. Però sabem que no és així. Hi ha coses que es decideixen en el Parlament de les Illes Balears, hi ha coses que evidentment decideix l'estat espanyol i cada vegada més té més importància les coses que es decideixen a nivell europeu. Per això l'entrada de Més per Menorca a l'Aliança Lliure Europea, el partit que defensa que l'Europa que volem és l'Europa de tots els pobles i no un club d'estats, és molt important que Més per Menorca hi sigui present.